La música jazz arriba un any més a Valldoreig, en aquest cas de la mà de Deptford Quartet, un grup que amb estàndards clàssics i moderns i amb temes propis marquen l'inici del sisè cicle de jazz a Valldoreig. Organitzat per l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreig i l'associació Promúsica, aquest cicle omplirà de jazz la nau de cultura cada primer dissabte de mes a les 10 de la nit per arrencar el Deptford Quartet, un nom amb història. I bé, aquest nom ve una mica perquè ara ja farà uns mesos vam presentar el meu sextet, de fet, que duia per títol doncs, aquest, el nom de Deptford, que està inspirat en una obra que vam interpretar, i avui en format de quartet doncs, hem decidit també oferir-vos aquí a Valldoreix una nit de jazz. I un repertori, a més, especial, pensat exclusivament per aquest concert. És un grup format per l'ocasió, i en aquesta línia hem aprofitat per agafar uns quants temes originals de cadascú del grup, cadascú ha portat una mica de la seva música personal, i principalment el repertori el constitueixen aquests temes originals i alguna versió d'algun estàndard també que fem, alguna versió nostra. Tot plegat en una nau de cultura ambientada per acostar-se al màxim possible a un club de jazz. Gabriela Margan al saxo, Adrià Planes a la guitarra, Miquel Serna al contrabaix i Joan Vidal a la bateria, un quartet de luxe per engegar un dels cicles més esperats de Valldoreig. Música.